Jo escric per aprendre a escriure. I mentrestant, aquests mots us desfloren els meus anhels d'assolir nous camins. Dinamisme de cada vers, que sap que tan sols és l'assaig del que segueix. Estimo per aprendre a sortir de la meva gran closca de cargol. I mentrestant, amb goig, ja comparteixo algunes plenituds que ens fan més grans. Dinamisme de cada vers, que sap que tan sols és l'assaig del que vindrà. L'escriure, l'estimar, la vida tota, assajos són d'un demà generós.